Man about that one. Ja, com va això? Ei, com està el formatge? El formatge comença a estar a punt. Podrem preparar un pot de tromponet? Segur que no en sé d'aquesta. Sí, com en trompon, ni? Tomat i llei prepes i sabes coi de la casa, xivat de coi. Bé, senyor, ja on va? Toni, un plaer com saber tu. Molt bé. No puc berenar perquè estic en Ramadà. Ara, i va bé, que te vagi molt bé. Ja me'l veurem un altre dia. Adéu. Adéu. Adéu, que vagi bé. Demà. Ah, i va, que toca. Vinga. Cada cosa ha de fer el seu plat, ara ho m'han de fer. Sí, sí, cada qual. Però me'n sentar bé. I si un té set per vol, jo? Bueno, idò, ja m'ho presti a veure embarenat. Bé, embarenat. Idò, i això la gent portava. Que no és el mateix. Això la gent portava. Jo crec que això del formatge ja està a punt. T'ha pres? Com un dia miraró, a veure si ja la podem treure de solla i posar dins els maldos. Ja està, sí. Sí, sí, sí. Ara, idò. Ara, idò. Això, jo crec que ja està ben a punt. Ja estirà bé. M'ho pareix que sí. Tu l'han de fer net. Crec que sí. Ara durant... Ara el que farem és rompre tota la formatjada, que veu, és tota una peça, tota l'olla. I s'ha de fer trossets. Sí, ho xapam, ho anem rompent, perquè així molla més aviat el cuajo, perquè si no, si ara fas un estrat molt gros, encara mos sortiria el cuajo, no, el suero. El suero, ara ho mirem aquí. El xirigot, exacte. I així... I els qui fas formatge, els qui fa aquesta feina que fas tu, el troba més bo que els altres, o no? Bé, jo el trob molt bo. Això que sí, és per... No, no, jo el trob molt bo, i la meva dona, i els que anem menjant d'aquí nostre, tots els agrada molt. Però jo, com que el procés sé que du una feina i tot això, i la veritat és que a la millor el trob més bo que els altres. Tu fas la feina i els altres se llet per el dit? Bé, sí, en menjant tots. Dit així? En menjant tots. Ja anem traient això. Jo ho faig així, perquè així ja lleves molt de xirigot aquest, ja no va dins el maldo. Ja en cola més de la meitat, diguem. Sí. Una vegada vaig acabar de treure tot el formatge, aquest xirigot que queda, el tornem a posar, el posam en el foig i li fem pellar un bull. Però a més un bull, perquè això bull d'una manera diferent a el que bull l'aigua o la llet. El xirigot només fa un glitx. Sí, molt, molt. Com els havíem allà desvolcant... Com el deia com volcant. I això per què serveix, va? I em va fer 3 o 4 bulls d'aquests, pellat el foig i li deixes refredar. I fas brossat. Això és brossat. El que de xirigot aquest surt molt poc brossat. Ara d'aquest pallo de xirigot sortiria una mena aquest com un brossat. Però... No és que els agrada molt el brossat, va? Sí, no, i és molt bo. Sobretot si li tiren una capa de sucre per damunt. Sí, sí, sí. O fer una coca de brossat. Una coca de brossat, el que diuen. I si no vols fer formatge, que allà és amb en Xisco n'hem fet, o n'ha fet ell i jo també n'he fet aquí nostre, que m'ho va ensenyar ell, en això. La llet, en vez de fer formatge, la posam en el foig, la fem bollir, i amb el bollit, li pallem el foig i li tirem vinagre. Vinagre? Vinagre. Vinagre de vi. Vinagre normal. Vinagre blanc. Vinagre blanc. De vi blanc, sí. De vi blanc. I el deixes també fermenta i fas brossat. I així, si ara fas 5 quilos de llet, per exemple, potser fas 3 quarts de brossat o 1 quilo. Ah, i la Toni, ara pot posar aquí damunt. I això ja anirà fent força. Això anirà fent força. I llavors ja desmoldat, llevat-me'n mal-lo i el tastem. Ah, i d'acord.
amb aquests formatges que m'ho han ensenyat a fer avui a Manacor, vos he de dir adeu i fins la setmana que ve. Adeu.